El Sustainable Challenge és un repte creat perquè la gent jove es consciencin i treballin per una moda sostenible. En aquesta edició hem pensat que un dels aspectes de les agendes socials de la sostenibilitat, com és la inclusió física, era molt important, i no només a nivell de talles o de tamanys de persones, sinó també a nivell de discapacitats. Hem de pensar que hi ha 1.000 milions de persones en el món que pateixen alguna discapacitat i aquestes persones tenen tot el dret a vestir-se de manera guapa i de manera elegant, i llavors el repte és que creïn alguna cosa per a aquestes persones. El Sustainable Challenge l'emmarquem dins de la nostra línia de talent jove més específicament, i a través d'una subvenció i també cedint aquest espai permetem i impulsem que es pugui fer precisament aquesta acció de sostenibilitat per la moda. Jo em vaig presentar perquè la temàtica que estaven tractant aquest any, que va sobre la diversitat corporal, doncs no ho havia tractat tant a l'hora de pensar en el meu disseny. Llavors vaig pensar que era una bona manera d'obrir com el camp de dissenyar i arribar a fer peces més interessants, tenint això en compte. I decided to apply because I thought it'd be a great way to expand my horizons and learn about different aspects of product design. Aquesta quarta edició del Sustainable Challenge hem pogut recuperar la presencialitat aquí al Design Hub, a més en un projecte en favor de la inclusió social, que estan creant peces de roba en favor de la diversitat de cossos. I a més la col·laboració entre alumnes del Regne Unit i d'arreu de l'estat espanyol els hi permet treballar conjuntament, aprendre entre ells, i és una experiència brutal per futur. It's interesting. I mean, inclusive design, for a variety of reasons, I find really interesting, and it affects a few people in my personal life, so it's really good to be able to, do something that I can input quite a lot into. The piece we're doing is someone who has visual impairment, so sensory impairment, and we have tried to incorporate the fact that when he wears clothes, he wears them for the feel and the touch. So we had him select the fabrics and the kind of garment that you'd want to wear, and how to identify where the pockets and other things are. De moment està sent molt bona, la veritat. Estem coneixent molta gent, estem treballant tots en equip, m'inspiro del que fa la resta de gent, de com treballen, o sigui que està sent molt inspirador, la veritat.